No, no, després ja d'un any i un mes... Un any i un mes obrirem i tastarem la ratafia que ens va fer aquest senyor i que ens va ensenyar com ho havíem de fer. A partir de llavors tothom n'ha intentat fer a casa seu, però ningú n'ha sabut fer. Però bé, bueno, però ens hem divertit molt, no ho dic. Calla, calla. Ara tastarem. Som-hi? Es pot fer? Tastapem? Som-hi, som-hi. Que li cardem així és dur, eh? Oh! Oh! M'encanta aquella. Va, va, jo boco, o sí que em veurem el nivell aquí. Ja tiré prou, ja ho veig. Aupa, aupa, de buen cuero. No n'hi tiris gaire, que... Vale, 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 vale. Aquesta ratafia la vam començar a fer fa un any i un mes. La vam fer aquí al Bar Pequín. Bueno, vam preparar una garrafa amb aiguardent sec de 45 o 50 graus, ja no me'n recordo, i vam macerar una sèrie d'herbes i espècies i la vam tenir un mes a dalt al terrat prenent el sol i la serena. I després, passat aquest mes, la vam filtrar i vam afegir aigua i sucre, un xarop, per fer-la dolça i per rebaixar-li el grau alcohòlic, i després l'hem deixat reposar fins ara, i fa 15 dies la vam tornar a fer una altra filtrada i ara avui ja la posem amb ampolles i la guardarem aquí al Bar Pequín perquè en Jaume pugui convidar a qui vulgui. T'hauria un any i un mes des de la maceració que tocaria? Bueno, de fet la maceració pot durar de 30 a 40 dies. El normal és tenir-la 40 dies a sol i serena, i després, a partir d'aquí, ja es pot filtrar i embotellar i guardar-la. Com més temps la guardes, més s'afina, més els aromes de les plantes es conjuguen més bé amb els sucres i amb l'alcohol, i ara com més temps passi anirà millorant, millorant, millorant. I el resultat què és? S'assembla a la teva? Bueno, és diferent perquè la vam fer així, és una mica... com a casa, un polsim d'això, un grapat d'això, una branca de l'altre. Clar, cada vegada sortiria diferent, no? Per un any. Per un any que podem estar junts. Maria, tens el teu bé. Salut. Pin, té la teva. Tornem. Salut.